Toqueu, mireu i reflexioneu sobre com les noves tecnologies han modificat la nostra intimitat. És la nova aposta del Museu d'Esbaluart de Palma, coincidint amb el seu 7è aniversari. Es titula Extimitat, Art, Intimitat i Tecnologia i recull 12 obres de 10 artistes de tot el món. Una d'elles ens tanca una habitació d'un adolescent mentre xateja per internet. Por eso en la pieza, cuando tú te miras al ordenador, en lugar de tu rostro, ves el rostro de uno de los personajes que tú tienes en el póster colgado en tu habitación. Es un poco una metáfora de lo que nos dejamos influir, por eso iconos que nos gustan. I és que ningú es pot amagar de la xarxa. Aquesta obra ens dibuixa l'artista passejant el seu ca sense que ell ho sàpigui. I els vídeos que es pengen a internet passen a ser públics, encara que siguin molt íntims. I des de Manchester arriba aquesta sorprenent proposta, un llit, unes videoprojeccions i un efecte òptic que impacta. És una de les sorpreses que es pot veure aquí en aquesta exposició Esbaluart. El seu creador ens explica que en aquesta obra dues persones a dos llits diferents es poden connectar i interactuar per internet d'aquesta forma tan visual. No val adormir-se. Els que vulguin descobrir el que pot amagar aquesta exposició ho podran fer fins dia 1 de maig. Per cert, aquest cap de setmana l'entrada és gratuïta.